Hola a totes, hola a tots, el meu nom és Francisco Conca i estic encantat d'acompanyar-vos en aquesta sèrie de vídeos sobre dones científiques i tecnòlogues. Aquest programa, que hem anomenat Tecnocientífiques, està organitzat per l'UMH amb motiu de l'11 de febrer, que és el dia de la dona i la xiqueta en la ciència. Parlant de ciència, avui explorarem una ciència molt, molt interessant, la física. En concret, parlarem dones. Ja sabeu del que parle, aquestes pertorbacions que es propaguen. Veurem com se'ls pot traure una muntonada de partit per a estudiar el nostre planeta, però fins i tot l'univers sencer. Això ho sap la nostra primera protagonista, Alicia Sintes. Si coneixem com funcionen les ones, puguem traure-les una muntonada d'informació. Vaig a explicar-te algunes de les formes que utilitzem per a desxifrar informació que contenen aquestes ones. Comencem amb les ones mecàniques. Aquestes ones necessiten un mitjà material per a transmetre's. És el cas del so, que sol viatjar per l'aire per arribar a les nostres oïdes. Normalment no tenim problemes per a escoltar els sons pròxims, però què ocorre quan un so té molt poca intensitat? Què no podem sentir? És el cas dels sons de l'interior del cos, però per això hem inventat diferents solucions. Segur que aquest instrument et sona. És un estetoscopi o fonendoscopi i serveix per escoltar el cor o els pulmons. És el que es diu auscultar i permet diagnosticar problemes de salut. Però existeix algun instrument per escoltar objectes llunyans? Sí, els topòfons. Un topòfon és un aparell que capta sons llunyans i ens permet localitzar-los. Es van utilitzar un munt de models durant la guerra per a detectar avions. També per a detectar obstacles a la mar, quan es navegava amb boira, i poder esquivar-los. Aquesta forma de localització depèn de que els objectes facin soroll. Si alguna cosa està tan quieta que no fa cap soroll, què puguem fer? La solució és emetre un so i esperar atents de si rebota el seu ressò. Per això cridem ecolocalització. Molts vaixells utilitzen ecolocalització mitjançant un sonar, que no és ni més ni menys que un altaveu i un micròfon submarins. L'altaveu emet un so a l'aigua, el qual rebota en els objectes que troba i és captat a la seva volta pel micròfon. Així poden saber on hi ha alguna cosa. Però abans que inventarem aquesta tecnologia, ja hi havia animals utilitzant la ecolocalització. La utilitzen, per exemple, les ratapinyades. Emeten sons d'una freqüència tan baixa que no podem sentir, els infrasons, i després escolten el seu ressò. Així poden volar de nit sense xocar-se, veient amb les oïdes. A algú se li va ocórrer que podien fer el mateix, però amb ones electromagnètiques. Ja saps que la llum viatja molt més ràpid que el so. Així evitarien el retard que té l'ecolocalització. Seria com localitzar quasi en temps real. Així es van inventar els radars, que fan el mateix que els sonars, però amb ones de ràdio. El que tenen és una antena que emet ones de ràdio i una altra que rep les que reboten. I sorpresa, si prens diverses mesures, una darrere d'una altra, pots saber la velocitat a la qual es mou un objecte. Per això s'utilitzen per a controlar que la gent no conduïsca en excés de velocitat. Els aparells que hem vist utilitzen les ones de diferents maneres. En el pròxim vídeo continuarem explorant aparells que capten ones i les interpreten. I per fi arribarem al treball d'Alicia Sintes, que està especialitzada en l'estudi d'una mena d'ones molt particular. Tens curiositat? Doncs no et perdis el pròxim vídeo. Fins ara!